Hola a tots i benvinguts a un nou episodi de Sobre Rodes, un podcast en català sobre la nostra manera de veure i de viure el ciclisme. En aquest episodi iniciem nova temporada, la quarta, i parlem amb en Dani Bullo, de l'aventura Gravel que tenim preparada per a la Trail Cat The Race. Us explicarem també què hem estat fent aquestes últimes setmanes, alguns hem anat sobre rodes i els altres, millor deixem-ho córrer. Comencem! Què tal, Òscar? Fantàstic, fenomenal i molt content de veure que no has perdut gota de la teva excel·lència, tio. I has flipat, amb la intro que he fet? No, és que He vist... Sí, jugues a un altre nivell, tio. Fa allò tan que no s'ha de fer mai, que és el d'explicar els xistes. Acudits. Els acudits. Què he dit? Uns hem anat sobre rodes i els altres deixem-ho córrer. No, ja, ho he pillat moltíssim, No, jo l'he pillat ara. És perquè estem a principi de temporada, aquí ara fa dies que no gravàvem, és per no deixar ningú enrere. No, jo sempre sóc el que vaig tancant cua, o sigui, vaig recollint tot el carro del peix, tio, el vaig agafant tot i tot bé. A fondo. Però bueno... A fondo, gran fondo. A gran fondo, i amb aquest motiu de gran fondo a fondo tenim una altra vegada en Dani, després de 3 temporades, l'hem tornat a recuperar. Dani, benvingut. Content d'estar aquí una altra vegada, la veritat. Feia molts dies que et volíem portar, però... Que ell diu que és repetir convidat, però... Sí, bueno, una miqueta. Avui el tenim per un altre motiu, que no és el mateix que va venir. Però és igual, és com si ve cada setmana. Sí, el Dani és de la família, o sigui que pot és... venir el dia que vulgui, quan vulgui, i parlar del que vulgui. Sí. Perquè has vingut a parlar del teu llibre avui. A parlar del teu llibre. Sí, vinc a veure el llibre. Hòstia. Doncs, bueno, escolta'm, no ens entretenim i anem de cara a la teca o què? Sí, anem de cara a Perquè... això i després ja explicarem què hem estat fent i... Després ho expliquem amb la cosa nostra Sí, o ho soltem aquí abans de començar? Mira, si vols abans de començar, perquè així ens assegurem que se n'entera tothom. Sí. Per què no m'està gravant aquestes últimes... dir una altra cosa, però també... Bueno, és igual, primer hem de posar en situació perquè vam deixar abruptament la temporada, la vam deixar així, que no la vam acabar a concloure com ens hagués agradat, però... No ho sé, jo no me'n recordo. Bueno, perquè al final sempre se'ns complica l'any. Sí. L'any, vull dir, el curs escolar, al final d'això, doncs molta feina, coses, obligacions, i doncs no ens ha donat per quadrar res més. No, exacte. I aquest és el motiu principal. Per què no graveu? Us heu enfadat? No ens hem enfadat. No estem enfadats. Bueno, en algun moment sí que ens enfadem, com per exemple... Bueno, però per exemple, al vídeo Alternative Capitals del canal d'Usky Team ens enfadem i ens desenfadem diverses vegades. Perquè sóc molt bona persona. Perquè molt lleig el que va fer. Que ja recordes, aquell moment amb la Fique, les teves merdes... És que ja no sé per què parlo. Us deixem aquí. No ho farà el Roger, però us deixem. Entreu al meu canal de YouTube i veieu la primera part del vídeo d'Alternative Capitals, com em va deixar a l'alçada del Batum. No, home, no. Sí. Aquí entra la bretxa generacional. La bretxa generacional. Es diu així, no, en català? No, bretxa no, segur. Bueno, per això no ens proposen els premis aquests de podcast en català i aquestes coses, perquè no són prou correctes. Home, jo estava preocupat, em pensava que havíeu fitxat pel podcast del Purito o alguna cosa així, que sé, saps? Dic, igual ja estan en un altre nivell. Ja, saps? Sí, he vingut aquí una multinacional, ha fotut pasta aquí a sobre, ho hem estat comentant. Hem estat a Andorra, però no... No hem trobat els contactes necessaris per poder-nos afincar allà. Ara, quarta temporada, hi haurà un podcast a Andorra. Sí. És veritat. Sí. Tenim pendent màxim un sobre rodes a Horse Category. Ja tenim el raconet preparat i d'això, i tenim ja uns quants invitats mig agafats de l'orella perquè puguin venir, que flipareu. Això serà un podcast extraordinari. Vindrà el Toni Bou? No, el Purito. El Purito. Bueno, jo crec que farem venir... No pot ser, tio, no portem ni 5 minuts a la primera temporada i ja està pillant tothom, Doncs no ha acabat el podcast encara. Espera que ens arrenquem i comencem a soltar runa. I deixa. Sí, senyor. Bueno, total, això. Després, una altra cosa, que així ja avanceu feina. Després que no digueu, és que jo no ho he sentit, és que no sé què. El Dani ens ha portat cosetes per sortejar. Ahà! I la primera de totes que sortejarem, com no, un pot de... Six Pro. Per untar i deixar la cocotera ben a punt per poder fer els màxims quilòmetres possibles arreu. I ara que l'estiu, aquesta calor que fot horrible, sí. Doncs és més que necessari tenir més cosetes allà guardades. Pels que no us toqui el pot de Six Pro. És que jo volia el pot de Six Pro. Codi de descompte Six Pro?
Gran Fondo? En el fondo. Gran Fondo. A la web de Sixpro teniu Gran Fondo, un percentatge de descompte ben maco, i així... Pam, I si una no, cosa més. Usquitim Trailcat, 15. Pam, també. No, em sembla que era aquest, sí, por ahí. Però bueno, Gran En Fondo Gran Fondo em sembla que també teniu un 15. o 20. I després hi ha algunes samarretes de l'Ultratrail del Sister i de Trailcat i tot això. Aquesta que porta el Dani aquí, Una com tota aquesta, flama. aquesta és Sembla que són- Superflama d'Esport Això és Exer. supercopeti, Això és nivell, I són de color negre, però també estan super Pues guapes. això. Deixeu comentaris i entre tota la gent que comenteu del que sigui del podcast, idees per fer aquesta temporada, Molt llocs bé. que voleu que anem, gent que voleu que portem i tal, sortejarem i això. Tots i totes els que comenteu entrareu al sorteig. Que, per cert, ara estic pensant, ens falta públic femení. Perquè tots els comentaris que hem rebut durant aquestes 3 temporades prèvies... Alguna noia hi ha hagut, algun suelto, però... Molt poca cosa. Molt Va, pocs. noies, que sabem que ens escolteu. No, aquí ja veieu que no fem distincions de gènere ni de res, però estaria guai que participéssiu una miqueta en tota aquesta moguda que portem nosaltres Sí. i ens faria molta il·lusió. Correcte. Vale? Pues ara sí, va, Arrenquem arrenca. portfoli. Ja, entra aquí, perquè les entrevistes anaven a xolón, anaven aquí... Apreta. Ah, vale. L'entrevista del dia. Quarta temporada i se li pugen els fums, ja. No, és que m'he quedat, Això- m'he quedat allí una mica buguejat amb Avui, aquest cop no dura ni 5 minuts. No, passa res. Les entrevistes, no sé què, a Cholón. Què vol dir això de Cholón? Aquí, a cara perro. Hòstia, això cara perra. A cara gos. Era el dels petes, tio. Pues bueno, avui tenim en Dani, que l'hem portat especialment per comentar i parlar i presentar-vos un nou esdeveniment que fa dies que hem estat rumiant, fins que hem trobat la fórmula més adient i que ens anirà perfecta per poder-ho incloure'l dins el que serà Trailcat de Reis, la cursa d'ultradistància a peu que recorre Andorra, França i Catalunya. Ens deixo alguna cosa, Dani? No. Poca broma. 300 milles pels més valents. Que això hi haurà que ho preguntarà en quilòmetres quan són. Pues 1,6 multiplicat per 3. Ja ho teniu. Joder, per treure la calculadora. Joder, 500, quasi 500. Sí, quasi 500. Però bueno, que serà, ja us ho podem assegurar, serà un recorregut espectacular per on passarem dels llocs més mítics i bonics de la nostra estimada terra i també de part de l'estranger, amb sortida... Bueno, espera't, no m'adelanto. Aquesta és la presentació de la prova i, amb l'excusa de tot això, hem volgut incloure una part de gravel, que nosaltres, ja sabeu, som uns bojos friquis de les 2 rodes, sobretot el gravel, juntament amb el Dani, amb el que compartim moltes de les nostres aventures i desventures, i aquesta doncs, ha sigut la manera que hem trobat per poder-ho incloure, i avui és el dia que us ho explicarem, compartirem tota la info que tenim ja disponible d'aquest esdeveniment, i res, esperem que tots ens vingueu a veure i la gaudiu, perquè us ho podem assegurar, serà una prova flipant. I dit això, Dani, què? Avui t'estàs marcant un tranquil si ho faig tot jo, Bueno, jo què sé... Sí, no, es nota que ara fa temps que no fas classe. Benvinguts al suplement, Vinga, Joder, un altre. Haurem de fer pics. La Corpo, tatxada, ja no ens fitxa tampoc. El Purito, tampoc. Uau, un Déu. No ens invitaran a cap puesto, Com ens han de donar cap premi? Si som uns... Bueno, som lo nostre. Lo nuestro. Bueno, Dani, escolta'm una cosa. Quarta temporada, després d'haver-nos visitat la primera, avui et tenim aquí per parlar de Trailcat de Reis. Primer de tot, anem per parts. Farem la presentació del que és la prova de Trailcat de Reis, és una prova a peu, però perquè ens posem en situació i ho enquadrem tot una miqueta, jo he fet un petit incís, però quan és i en què consistirà la Trailcat de Reis? La Trailcat de Reis, parlem de la prova de running, és una prova que serà amb un track d'una distància aproximadament de 300 milles, estem sobre aquests 400, entre 465 i 475 quilòmetres que sortiran amb el track definitiu. És una prova que comença a Andorra, atravessarà Andorra sencera, part de la Cerdanya francesa i després entrarà a Catalunya i farà Catalunya de nord a sud, passant per llocs icònics del tipus el Tagà, la zona volcànica de la Garrotxa, Rupit, Tavertet, el Coll Sacabra,
Guilleries, Matagalls, part de la Matagalls Montserrat, el Sant Jeroni, per baixar ja després, direcció, passant pel Nasser Camp, on tenen una base de vida, i tirar ja direcció Igualada i direcció Tarragona, i acabaran amb el recorregut clàssic de la UTTGN, Torre del Moro, clàssic, Pont del Diable per arribar a meta. És un itinerari molt dur, i és una prova realment molt dura, que arrencarà el dia 11 d'octubre i tenen de límit fins al 17 d'octubre, dissabte, per arribar a Tarragona. A banda, els hem posat el dissabte una prova més promocional de 50 milles, que són sobre els 80 quilòmetres, una de 25 milles, que són els 40, i una de 5 milles, que serà entre 9 i 10 quilòmetres, amb un mateix format. Característiques del Trail Cat de Reis és que no està marcada, es navega amb track de GPS, que per l'audiència vostra no és nou perquè el gravel va així. Sí. En el running és més innovador, els últims anys hi ha molt poca cosa, però hi comença a haver cosa, però sí que és veritat que li afegeix una part d'aventura. Bueno, nosaltres som uns grans defensors, des de fa molt de temps que ho parlem amb el Dani, de facilitar una miqueta la feina organitzativa de quan muntem curses d'aquestes, perquè el fet d'anar a marcar el circuit, de posar cintes, després anar a treure, desmarcar-ho tot i més, a part de que les cintes aquestes, alguna vegada alguna se'n queda por ahí, el que sigui, també hi ha els vàndals i gent que acaba fent de les seves i traient aquestes marques. També creiem que els runners han de fer un pas endavant, han de créixer com a persones aventureres, i més si fan proves en el medi natural, i el millor, més senzill i més eco, no future, no nature, no future. No nature, no future. Una salutació als amics de Glassmark. Sense natura no hi ha futur. No hi ha futur. I som uns grans defensors de la navegació amb GPS. Per això tenim a dia d'avui tots els GPS tant de Canell com els dispositius que portem a les bicicletes han evolucionat moltíssim. I un mòbil. I un mòbil, evidentment. Avui en dia obrint track tens tantes opcions i tantes maneres fàcils de fer-ho que és... Per tant, tothom al dia i endavant. I llavors l'arribada és un lloc molt, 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 molt guapo. Sí, arriben, la línia de meta està a les escales de la catedral, a la plaça Les Cols, realment, al costat del restaurant del nostre bon amic, del Julio, que és qui farà l'avituallament final. Racó de l'Abat. Si passeu per Tarragona, passeu a veure. Molt prime. Sí. I allí doncs tindrem l'avituallament final, on el Julio ens farà l'avituallament, disposaran de dutxes, zona recovery... Em demano cobrimeta. Cobrimeta. Home, bueno, és un bon lloc per... És un bon lloc per cobrir, perquè estaràs ben alimentat, la veritat és que sí. I al mig de Tarragona, o sigui que lloc totalment turístic, l'arribada serà pujant pel carrer Major i acabant allà mateix amb la catedral de Tarragona i les escales just al davant. Quina millor foto per acabar una experiència tan ben parida com serà de Trail Cat de Reis. I nosaltres li hem afegit aquest puntet més on hi afegirem l'Aventura Gravel. Aventura Gravel. Vam anar-ho parlant amb vosaltres i, hosti, estaria bé poder fer una distància de gravel. Clar, la idea original era dir, per què no busquem una alternativa a Andorra-Tarragona que faci 400-500 quilòmetres, que seria realment el que potser ens hagués agradat fer, ja ho veurem en un futur. Correcte. Però no, hem buscat una alternativa que és amb un format aventura gravel, amb un track de GPS, que surt i acaba des de Tarragona i que recorrerà prop de 194 quilòmetres i uns 2.700 metres de desnivell. D'acord? Serà un track en el que els participants portaran un dispositiu de seguiment de GPS i hi haurà una sèrie de waypoints virtuals per fer. El track surt de Tarragona, va cap a la zona de l'Alt Camp, passa per llocs icònics com el Mazinger i atravessa cap a la zona interior del que és la Conca de Barberà, la Noia, una zona, la veritat és que molt guapa. Molt xula, molt poc coneguda, perquè la gent no la coneixem tant, sobretot la perquè gent no és fàcil perdre-t'hi. I no ve de pas, i molta gent sempre estem tirant cap a Girona, cap a Tarragona, o sigui, estem tirant cap als llocs fàcils. Ja ho deixem. Fins aquí arribat. Fins aquí. I llavors arriba a Igualada, i a Igualada es junta amb el track dels runners. Allí és on es troben
aproximadament sobre el quilòmetre 100 es troben i fan els últims 100... No, potser és el quilòmetre 90 i alguna cosa. Fan els últims 100 del mateix track que fan els runners. Hi ha un parell o tres de variacions perquè hi ha algunes zones en què els runners van per senderó que és molt incòmode i els hem buscat una variant de pista. Però crec que hem trobat i vam fer amb l'Alternative Capitals aquest any un reconeixement d'aquest track, va ser una mica l'objectiu aquest any, de veure com era. Un track en el que hi ha una mica de tot, hi ha pista ràpida, pista rodadora, zones més no tècniques però una mica més complicades, hi ha pujada, hi ha baixada, hi ha asfalt de carretera secundària, hi ha de tot. Es passa per Igualada pel centre, amb la qual tant si ho fas non-stop o tries fer-ho en 2 dies en modalitat bikepacking, no? Que jo crec que és una de les solucions molt bones. Pot ser la teva primera experiència de bikepacking. No és una competició, perquè no serà competitiu, no hi haurà un rànquing de temps, però a tots ens agrada saber quin temps has fet i la balisa GPS ens permetrà saber una mica el temps. I crec que per a aquelles persones que diuen escolta, doncs sí, vull fer una primera aventura de gravel, de bikepacking, és una molt bona alternativa. Val? Una coseta de llarga distància, una primera inclusió o una primera aventura... 2 dies de 100 quilòmetres, pares al mig. Pares al mig, un dia... Que si dius que jo no vull carregar les bosses, et pots agafar una pensió a Igualada i dormir a Igualada, per exemple? Pots dormir a Igualada, pots fer-ho... Realment ja pots trobar les 3 opcions, val? Perquè a Igualada o algunes de les poblacions que es passen hi ha alternatives per quedar-se. 2, faig bikepacking i faig una primera nit en llocs que suggerirem alguns llocs en els que es pot fer. I si no, fas non-stop. Valientes. Cuidado, Sí, no és Girona, això, Cuidado, non-stop. Exacte. Ara l'has dit molt bé. Cuidado, que això no és Girona. Vull dir que aquí hi ha molta pedra. Sí, no és allò, rolling, no és la Unbound, No, ja avisem ara i ho deixem ben clar. Hi ha trams, n'hi diuen Spicy Gravel, sí. Spicy Gravel. Hi ha trams divertits. Tampoc no us espanteu. No, hi ha molt de tros de pista algun tram d'asfalt, però sí que hi ha llocs on hi ha pedres. Sí. On hi ha pedres perquè passem per territori, el nostre territori, el nostre entorn, i aquí hi ha pedres. No és que aquí hi ha moltes pedres. Home, sí, però tampoc. No. Escolta'm, no és per anar a mountain bike, és per anar amb gravel, però sí que has d'anar més en compte, has de vigilar, i una miqueta de maneig de la bicicleta. Hi ha una pujadeta guapa, molt guapa, amb alguna pedra suelta, i d'altres baixades doncs, que s'ha de saber frenar i frenar la idea perquè fa baixada. Que hi ha algú de Valtros que diu no, jo vindré i m'ho faré 30 de mitja. Suerte. Sort. Ni de broma. Sort de la vida. És un itinerari que crec que hem encertat bastant amb el disseny, hi ha una mica de tot. Passa per 2 zones com aquesta zona, que és la connexió entre la Conca de Barberà i la Noia, que és bastant desconeguda, i passa per una altra zona que és el que és la Noia i l'Alt Penedès, cap a la zona entre el Coll de la Llacuna i Montagut i la prèvia que passa per la zona del Castell d'Urpinell i la Serra d'Urpinell, que és zona molt desconeguda, però molt xula. Molt Xula. I bastant solitari, vas passant masies, però vull dir que realment per això li volem denominar aventura. Sí, perquè nosaltres ho vam... És el nom que ens va venir al cap quan hi vam anar. Correcte. Ara després en parlarem una miqueta de la nostra Alternative Capitals, que vam anar a fer el reconeixement, però és que el nom que ens va venir al cap va ser aventura. Pels llocs recòndits per on van passar, pels paisatges que vam veure, per la solitud que vam viure i vam gaudir en certs moments. El moment aquell de dir, és que no ens queda aigua, o trobem una font, o ens morim aquí més secs que la Mojama. Sí. Saps? Va ser allò, bueno, tocareu amb els dits i arribar i trobar una font amb aigua fresca. Sí. Allò vam trobar un oasi allà al mig, a prop de Montagut, que va ser el millor regal de tota l'aventura. El Roger va fer una entrega. Després ja us ho explicaré. Van fer... Ja a la Trailcat de Reis hi haurà dues opcions. La versió fer-ho bikepacking, que seria fer la versió funcionari, que tens temps i tu fas amb la calma. I després la funció soc autònom, que ho has de fer non-stop. Ho has de fer non-stop. No, la veritat és que va fer... Ja explicarem una mica quan parlem d'alternatives, les versions, no? Sí. Un punt important que crec que hi dedicarem temps ara a explicar-ho és el funcionament, perquè la primera pregunta, quin dia és
i a quina hora és la sortida. Ja comencem malament. Comencem malament. Estigueu atents. Estiguem atents. Vale, a veure. Paper i boli, que aquesta és important. Amics de l'ESO, sisplau. Comencem a explicar el concepte Rolling Start. Vale? Què vol dir això? Vale? Vol dir que es podrà sortir entre les 8 del matí del divendres, dia 16 d'octubre. Per tant, pot començar la vostra aventura Gravel by the Trail Cat de Reis el divendres 16 d'octubre a les 8 del matí. Sí? Pot començar, però Pot començar. Però hi haurà tota una finestra de 24 hores fins a les 8 del matí del dissabte 17 per començar. Sí. L'hora límit d'arribada és les 10 de la nit del dissabte 17, el qual vol dir que si surts a les 8 del matí d'aquell dia, ho has de fer non-stop i amb ganes. I amb ganes. Però, per exemple, vaig a posar un exemple que sigui il·lustratiu. Anem a fer una mica així il·lustratiu. Jo treballo fins a les 2 de la tarda, a les 3 de la tarda, vale? No sé, soc profe d'institut. Correcte. Vale? Funcionari. Funcionari. No sé per què m'esteu mirant a mi, però bueno. Vale, bueno. Plego a les 2. Vinc a Tarragona. Puc sortir a les 4? Sí. Aniràs a la sortida, agafaràs el teu dorsal, agafaràs el teu xip GPS i sortiràs. Tu, un grup d'amics, pots quedar amb altres participants o no, però pots fer-ho a l'hora que vulguis. No, jo treballo fins a les 7 de la tarda. Es pot sortir a les 10 de la nit? Sí. Des de les 8 del matí del dia 16 fins a les 8 del matí del dia 17 es pot sortir a l'hora que es vulgui. Sí, a les 3 del matí? Sí, perquè tenim la meta muntada. La sortida i meta està muntada perquè van arribant els participants de les 300 milles, amb la qual tenim servei ahir 24 hores en el que pot vindre algú de dir, escolta, és que jo sortiré a les 12 de la nit perquè així faig la nit tranquil i faig els primers quilòmetres. Cap problema. Jo vull sortir a les 8 del matí de divendres perquè vull fer-ho amb calma i vull fer el meu bikepacking. Fantàstic. Ben jugat. Molt ben jugat i s'ho passareu De fàbula. Suposar-ho de fàbula, perquè podreu parar a Santa Coloma de cara a la dinar, podreu fer moltes... podeu disfrutar realment l'itinerari. Aquest és important, Rolling Start, de 8 del matí a 8 del matí, de divendres a dissabte, a qualsevol hora. No cal vindre a una hora concreta, es ve, s'agafa el dorsal, s'agafa el xip, i quan has recollit això, i abandones i surts, estàs en sortida. No hi ha una sortida oficial, no hi ha un tram etc. neutralitzat, no, des d'allí fins que tornes allà. D'acord? I la gent que vinguin així, que en plan, doncs vinc, poso el dorsal, si podem dorsal, xip, tal, podran deixar allí la bossa, tindran una mica de guarda-roba, alguna història per poder dir, hòstia, doncs aparco a no sé on de Tarragona, perquè això avisem, Tarragona no és el millor lloc del món per aparcar. Per tant, tindran aquest servei per poder deixar la bossa allí, que estarà vigilada en tot moment, i quan arribeu, tal qual arribeu, podreu recuperar-la. I també poden vindre a agafar el dorsal i el xip, anar al cotxe a preparar-se i sortir llavors. Per tant, una vegada, facilitats totes. Facilitats totes i no hi ha una sortida formal d'això. Una altra cosa és que diguis, mira, jo som 3 o 4 que volem sortir junts, doncs heu de quedar a l'hora vosaltres. Però per part nostra no hi haurà problema. Serà una activitat apta per tots els públics, Dani? És apta per tots els públics que siguin capaços de pedalar 194 quilòmetres. O sigui, s'ha de ser realista. Amb desnivell. Amb desnivell, vull dir, no és pla, hi ha els 2.700 metres, està bastant repartit el desnivell, si podem mirar en blocs, hi ha 4 parts de pujada bastant, no dura, però sí més llarga, que són les que marquen, no? Vull dir, no és una cosa senzilla, plana i fàcil d'iniciació, però sí que és veritat que és una molt bona iniciació a la llarga distància o al bikepacking, és una molt bona iniciació. I que dona per viure moments de tot i conèixer racons de tot i pujar, baixar, planer. Ho hem fet nosaltres, bueno, tu i jo ho hem fet, el Roger jugarà en Lliga, és semiprofessional, nosaltres som... Ho fem nosaltres amb 0 entreno. Molt poc. Sí, la veritat és que va ser així, zero. I amb paciència anant fent, sí, va haver alguns trams doncs que potser no haguessin sigut hike a bike. No, que la gent els pedalarà i nosaltres vam caminar, per suposat. Sí. Però jo camino molts trossos que la gent pedala, però me la pela. Home! Però moltíssim. Però o sigui, preocupadíssims. O sigui... Quan la cosa passa al 14 o al 15%... Per això estan. I a més a més hi ha 4 pedretes mal posades. Escolta'm, que no passa res per baixar de la bicicleta i empenya un rato. Després, ja quan més planer, tornes a pujar i tiqui. Vull dir que d'això és tot
pedalable pràcticament. Sí, jo crec que el 99% o 99,9% és pedalable si estàs fort. Sí, hi ha algun tremet a algun lloc que és... Bueno, però... S'ha de tenir amicabilitat i has d'estar... Com més fort estàs, més fàcil és. Exacte. Però, bueno, el Roger va fer tot pedalant. Home, Evidentment. Especificacions per les bicicletes, Dani. Els hi hauríem de dir tipus de pneumàtic... Sí. Home, 45, per suposat. Mínim. D'entrada. No vingueu amb slicks, Dani? No feu... Es pot fer. No feu la merda aquesta que faig jo d'aquests que tenen la banda davant rodadora, perquè així rodes més, perquè és igual. Perquè llavors... Perquè necessites molt més el pneumàtic que no... Quan venen aquestes pujades a una miqueta d'arena suelta, Sí. aquí és on pilles. Correcte. Llavors, recomanació 45 d'off-road. sí, amb tac. Mínim. Amb una miqueta de taquillo per tenir grip en tot moment. Si podeu portar darrere ferro, millor que no pas aneu amb un 42. Sí, darrere. A darrere, un 11-42 es quedaria una miqueta curt. Darrere 11-46, tot el que pugueu portar. 10-51, 52. El que portis, a fondo. Sí. Si portes doble blat... Hi ha zones... Sí. Bueno, casco, hi ha, ja sap, hi ha una zones mica- dretes, sí. Però bueno, escolta'm, si no baixes i camines una estona Exacte, i tornes, no vindrà d'aquí. No hi ha problema. Són moments comptats, són moments molt puntuals en els que potser us haureu de plantejar si segueixo apretant els ronyons o baixo de la bicicleta i respiro una miqueta. Exacte. Sí que és veritat que és exigent, i és exigent al final. O sigui, del quilòmetre 150 al quilòmetre 180 o del quilòmetre 130 al quilòmetre... Mira, et diria així, del quilòmetre 130 al quilòmetre 170 és molt exigent. Per què? Pues hi ha zones de pedres, hi ha zones en pujada, o sigui, és exigent en un lloc en el que diries, hòstia, podria haver sigut al principi, no? I potser és progressiu. Sí que és veritat que una vegada passa això, escolta'm, es suavitza i s'arregla i entres en un territori una mica més portable. Però aquesta zona és dura. Fins a Montagut. Fins a Montagut s'ha de dir Fins que... a Montagut. Ara, és molt guapo. Hòstia. Guapíssim. Xulíssim. Però sí que ja avisem ara i recomanem que guardeu una mica de dignitat i una miqueta de cames per aquest tram complicat abans d'agafar ja... Hi ha una Montagut. Sí, Tot i que hi ha una això Montagut. aneu tot allà perquè sí, ho dones tot. Ara, quan arribes a la Montagut i veus les vistes, veus No, la, i fins i tot la abans, zona que és... abans d'arribar a Montagut, tota aquella zona, Flipes. és molt bonic. Sí. Solitari, tranquil. Doncs baixareu, veureu tota la fauna, urbanitzacions... Però que Flic és guapo, també. Penseu que creues al mig d'una urbanització i dius, què fa tot això aquí? Creues l'urbanització i torna a ser un camí superguapo i dius, però una cosa, un moment, què ha passat aquí? I aquests contrastos així molen molt. Bueno, també passarem per Santes Creus, Les Creus... que aquí tenim un petit dubte de cap on tirarem el track, perquè hi ha les passarel·les tan xules que les passarel·les estan inhabilitades, perquè... si estan arreglades, us farem passar per allà, perquè és molt bonic. Sí. Si no, pues... I si no, trobaríem alternatives molt a mà per poder tornar cap a l'inici, arribar al final de l'aventura Gravel. Exacte. I us assegurem que us agradarà molt. Ara bé, nosaltres ho vam fer en un moment amb calor, a l'octubre L'octubre no farà... No, s'haurà d'anar previngut per lo que pugui ser. Depèn de les temperatures que ens toquin viure aquells dies, perquè la tardor ja se sap que pot ser que sigui un cap de setmana fantàstic i de meteorologia benevolent, o que apreti una miqueta el fred, sobretot als vespres i en algun lloc que quedes a la part de sota en alguna vaguada, en alguna riera, que fa fred o la humitat aquella que se posa dintre, però bueno, i també pugem dalt de la muntanya, si fa una miqueta de vent, que s'haurà d'anar previngut i portar roba adequada per l'ocasió, però bueno, tot això ho tindreu en el llibre del corredor, que l'estem treballant en ell, que l'estem dissenyant i l'estem acabant d'escriure. Sí, s'està treballant, però no espereu un gran llibre, Vull dir, és una aventura... Sí. Expliquem lo bàsic, perquè crec que també hi ha una part de planificació que heu de treballar una mica a casa d'això. Si és veritat, sabeu que podeu contactar sempre per preguntar a nivell de dubtes, però crec que és l'ocasió per iniciar-se en aquest mundillo del bikepacking o de la distància llarga. Bueno, és una bona ruta per dir, hòsties, no vull pensar la ruta si tiraré cap aquí, si tiraré cap allà i tal,
però que tampoc vull que m'ho donguin tot fet, amb safata, i mira, tu ara ves per aquí, i mira, aquí tens l'avituallament. No, és una aventura perquè us la feu una mica a la vostra mida, perquè la disfruteu, però sense haver de pensar en el track de si vaig per aquí m'equivocaré, si vaig per allà se'm complicarà, ho tindreu, una mica ho tindreu fet. A la quadrilla del que serà el roadbook posarà distància, població, si hi ha supermercats, si hi ha restaurants, vull dir, una mica bàsicament, punts d'aigua, això. Aquesta és la informació bàsica que tindreu per planificar, per saber, doncs dir, mira, ara aquí en pleno, torno a emplenar aquí, torno a agafar aigua, o aquí paro a menjar, o més o menys segons els horaris. Aquesta orientació sí que la tindreu per tindre aquest roadbook de la prova. A veure, nosaltres la vam fer en ple mes de juliol, una de calor extrema, i no ens va fer falta, no vam morir deshidratats, en tot moment vam trobar punts d'aigua, o sigui que a l'octubre serà molt més fàcil això. Això sí, que quedi clar, ja ho avisem ara, serà una prova d'autosuficiència. No espereu trobar avituallaments ni llocs... No, l'avituallament serà al final. El millor avituallament de la vostra vida, però serà al final. Heu d'arribar a Tarragona per gaudir-lo, vale? Però autosuficiència. Llavors, Dani, a partir de quan estaran disponibles les inscripcions per l'aventura Gravel by Trailcat de Reis? Ja. Ja? Sí. Sí? Sí, en el moment en què s'estigui publicant aquest podcast. Doncs ja ho sabeu. Entreu a Trailcat... Trail.cat, perdó. Trail.cat. Trail.cat, allí trobareu Hi haurà el link d'inscripcions, veuran que hi ha tota la informació de running. De moment encara no hem penjat la informació aquesta perquè el que farem és preparar un dossier específic, però la inscripció ja està disponible i no tingueu por de vull saber més informació sobre el d'això. Aquí m'ha explicat molt el que serà, penso. És la millor manera d'entendre-ho, tal com us ho hem explicat. I una mica per això, també una mica, penso que explicat al podcast serà la manera d'explicar-ho més extensament, que per escrit és més complicat. Tindreu el llibre penjat a l'aplicació una mica de la documentació de l'Sportity, aquest llibre, per descarregar-vos. Aplicació Sportity. Sí, no, això ho proveu, no patiu que és molt senzill. Us ho penjarem a la pàgina d'Instagram de Trailcat de Reis, ja la podeu seguir. Nosaltres també ho compartirem al nostre perfil de Sobre Rodes i els nostres personals també. Dani Pombullo, el Roger té molts perfils. Roger.debiker, Roger.regasens... Regasens Roger i Roger.debiker, ja està. Hostim i sobrerodes.podcast. Seguiu-nos a les xarxes socials perquè ja n'hi ha prou de que no augmentem de números, tio, estem molt frenats. També no pengem res. També és culpa nostra. Però us hauria de sortir sola, això, vosaltres. I seguiu-nos també, poseu-nos a favoritos a l'Spotify. A Spotify, exacte. A l'Spotify. Subscriviu-vos al nostre canal de YouTube. Sí. Si us sobren quartos a final de mes, també feu un Bizum, un PayPal, o envieu un sobre amb quartos. O us podeu fer subscriptors premium del nostre canal, que també... OnlyFans no en tenim, però si algú ens ho demana també en podem obrir. Podem fer fotos als peus, a la calva... Sí, clar. Foto... Roger és expert. Ah, sí? I si no, de parlar amb perdre de gestió, aquí, Real Estate... Real Estate patrocina. Patrocinadors. Haurem de parlar de mare. Aquí darrere tenim molt d'espai per ficar logos. Sí. O aquí, a sota, amb algun d'això, pum. Si alguna empresa, alguna botiga, algú vol ser col·laborador Premium del nostre podcast, nosaltres serem encantats de rebre aquesta col·laboració. Gran Font de Cultura és el nostre més gran i millor sponsor. Gràcies, Dani, per la col·laboració constant i tots els reforços que ens donen. I res, qui vulgui, nosaltres ja sabeu, José Ramon tal, foli. Sí, exacte. Que si hem d'anar amb bicis a Van Riesel, anem amb bicis Van Riesel. Com? Hombre, home! Tenen una carretera que cuidado, I aquella que té motor? Que va 100 per hora. La cabra aquella. Sí, aquella cosa rara. Que porta les sabates és tot. Trec n'ha tret una d'Iguala. Lo raro és que el Dani no la tingui encara. No. Com que no? Una cabra per anar a 100 per hora, tio. És una horterada. Bueno, ja cauràs, ja. Pues la de Trek, una concept que han fet ara pels no sé quants anys de Trek. Però una bici aero? Per què? Per anar a 20, jo? No, que va motor. No, porta motor i el motor va talla a 100. No, i la de Trek porta 3 motors que talla a 100 i... O sigui, pots entrar a la P7 i aniràs a la velocitat que toca. No, que n'hi haurà que anirà més a poc a poc que tu. Això ho diu en sèrio? Sí. No l'has vist la Van Riesel? No. I la Trek també. Però ho diu en Sí, sèrio? la Trek no l'he vist.
Però això sortirà a la venda? Sí. Bueno, venda no ho sé, però que està... Però que hi haurà molts accidents, que hi ha molts... Home, clar... Home, que et trobaràs el quillo del Globo repartint amb això. No, no, perquè això val molts calés, però sí, no. Val, clar, calés si la pagues, però si la robes no val res. Clar, tio, poden anar a fer dualdons com els gitanos, que anaven a la piscina corrent i tornaven a Claro, piscina. tio. És que... Vinga. La comunitat que aquí som de fer la broma. Molt bé, les inscripcions ja ho sabeu, estaran ja disponibles quan sentiu aquest podcast i els serveis que oferirem als participants, què anirà inclòs amb la inscripció? El xip, Xip per fer el seguiment GPS, samarreta de la cursa, samarreta, té molt similar a enquesta, l'únic que hi ha el logo és samarreta d'aquest format, vale? Però que serveix per anar amb bici. Sí, jo la faig servir moltes vegades. Mira, Què et sembla? Vaya motoraco, nen. Sí. Flipa. No està mal. Doncs... Espera't, que em centri, que si no peto. Hem dit xip, samarreta... És que tinc la memòria molt dispersa. Bueno, no passa No, I el Dani, aquí on el veieu, acaba d'arribar directe a Kazakistan, o sigui que... Sí, porto l'horari Vas girat, no? de ser central. Gràcies central, o sigui, ha sortit a les 3 del matí d'allà, que em sembla que eren les 12 del matí de la nit... No, Què et vaig dir jo ahir? Sí, el Roger estava preocupat. Diu, escolta'm, estic superpreocupat perquè el Dani està a l'altra punta del món. Diu, vols dir que demà a les 7 de la tarda estarà aquí? Dic que sí, Roger. Que quan tornes d'allà, tornes enrere al món. Sí, bueno, però les hores d'aquí són les mateixes, les recupera ell, no nosaltres. Sí, clar, perquè ell havia fet un viatge al futur i ara ha tornat al present. I ha tornat al present. Clar, és que quan vas cap allà vas al futur. Clar, per això a Àsia són més desenvolupats. Van abans que nosaltres, clar. Ja. Són nosaltres que anem lents. Bueno, en tot cas, em centro perquè és que si no tinc el cervell fet papilla. O sigui. No és per menys, Anita. Tens tot el nostre suport. Samarreta. Xip. Xip GPS. Track. Vale? El track, suposat. Mostra 6 Pro. Mostra 6 Pro, la petitoneta. Vale. Mostra Nova Fit. Nova Fit, barretes Prime. Nova Fit, codi de descompte de Trailcat. També. També. La millor suplementació feta a Catalunya. I m'estic deixant alguna cosa. Avituallament final. I avituallament final. Servei de dutxa... Sí, no, això és exacte. Guarda-roba i el tema. Porten el xip, estaran controlats pel PCO nostre, el centre de coordinació nostre, per si tenen alguna emergència poder trucar i si tenen un problema els anem a buscar. Això també, l'assistència... Sí, si tenen un problema... Gran. No truqueu perquè punxat. Exacte. No solucionable de bici, no sé què. Tenim l'equip que està treballant també sobre el terreny amb el running, que se'n cuidarà també del grau. Doncs... Pregunta que se m'ha oblidat. Es pot fer en BTT? Sí. Evidentment. Es pot fer en carretera pneumàtica ampla? No. No us ho recomano. Bueno, a veure, no. Fes-ho. Fes-ho, ara. No. Qui és el loco? No. Qui és el loco? No es pot fer. Cada bici per cada cosa. Ara, BTT es pot fer? Sí. Es pot fer amb elèctrica? A nosaltres ens és igual si es fa amb elèctrica. És gestionar el punt de càrrega. Que diràs, home, sí, perquè pararé a dormir a Igualada. Doncs pa'lante. Sí, tu pots carregar a Santa Coloma, pots carregar a Igualada, pots carregar... Bueno, després d'Igualada... Sí que és veritat que d'Igualada a Tarragona la cosa es complica, però bueno... Sempre podeu entrar en alguna urbanització d'aquelles i demanar a algú que us deixi enxufar. I provar això. Però vull dir que... Bueno, quan una vegada tingueu el roadbook, els que els direu, perquè segurament algú preguntarà, escolta, i amb elèctrica es pot fer? Home, també és una aventura, també hi és, hi ha el component d'aventura. El que sí que és veritat és que haureu de preveure els punts de càrrega, però és factible. Jo crec que és factible, sí. Si ho saps gestionar bé, gestionant bé el que és la bateria. I si no tirat del carro. Bueno, són maneres d'això. Sí, però vull dir que és open. Sí, és open. Que podeu venir amb la vostra bicicleta elèctrica sense cap mena de dubte. Per tant, ja ho sabeu, Gravel, BTT i e-bikes. Tots sou benvinguts i benvingudes i estarem molt contents i contentes de veure-us a Tarragona a partir del dia 16, divendres dia 16 a les 8 del matí, fins dissabte 17 a les 8 del matí per sortir. Sí, repetim, que tenim aquestes 24 hores per sortir, per poder començar aquesta aventura Gravel by Trailcat de Reis i teniu temps fins dissabte 17 a les 10 del vespre per arribar. Si arribeu abans d'aquest horari sereu
finishers, sereu finalitzadors d'aquesta gran prova o esdeveniment que ens hem inventat, que segur, no deixarà ningú indiferent. No, el track És molt guapo. És molt guapo. És molt xulo. És molt guapo. Ja, s'ha patit, I a més ho podem dir perquè l'hem fet, hi ha hagut alguna coseta i tal, però l'hem fet, l'hem patit, però per sobre de tot l'hem gaudit, perquè és una aventura molt guapa. Sí. Això no ho havíem dit, o potser ho hem dit així d'esquillevi. Hi haurà alguns trams que dius, ostres, que tindreu la possibilitat de fer-ho més fàcil. Sí. Us donarem l'opció de dir, ostres, Chicken Line. sí, Chicken Line, la línia de les gallines. Fer-ho fàcil, dir, ostres, és que ara pujar per aquí, pel camí, no sé què quantos, bueno, doncs, segurament hi haurà una pista o una carretereta asfaltada que us portarà al mateix lloc, Sí, a empalmar. amb... Potser hi haurà més quilòmetres o no, vale? Però serà més fàcil tècnicament i després potser de molta estona de sotrac o de pista més complicada, doncs a vegades agafar un tros d'asfalt doncs Sí, el que farem s'agraeix. és donar-vos els dos tracks, perquè com que és complicat a vegades donar alternatives, direu, hòstia, això com ho solucionaré? Donem els dos tracks, el track original i el track amb les variants, amb totes elles. Quan, com que ho tindreu al roadbook, a la quadrilla, diràs, a la llacuna hi ha opció alternativa, el que has de fer és carregar el track alternatiu, que si t'oblides de canviar-lo continuaràs, perquè el track arriba fins a Tarragona, vale? Fa tota la volta. Vale? Per tant, hi haurà dos tracks. En un moment donat, si t'equivoques, no passarà res, faràs la zona més fàcil, però arribaràs sempre a la mateixa zona i conflueix una altra vegada amb el track normal. No són bucles, sinó que són petits afegits per tal de facilitar-ho. Per tant, que és l'aventura. Més fàcil impossible. Sí, el Dani pensa en tot. És una màquina. T'has pes i això, però té moments de lucidesa De rato, i sí. es dones. Sí. Entre voleibol... Entre voleibol, doncs... Sí, quan entro en òrbita, doncs... Doncs bueno, aquest ha estat una miqueta el resum i la presentació del que serà aquest nou esdeveniment, l'aventura Gravel by Trailcat de Reis, i res, aneu-hi donant toms. En breu tindreu tota la informació penjada. Aquests dies em tocarà treballar una miqueta, fer hores extres, però bé, Bueno, ho tindreu en 0, penjat a la web, però el millor és aquesta estona que hem estat aquí i us hem estat parlant de com anirà, què hi haurà i què trobareu i tot el que heu de saber. Recordeu, webtrail.cat. Més fàcil, impossible. A partir del divendres dia 16 a les 8 del matí fins dissabte 17 a les 10 de la nit. Trail.cat. Pam. Aquí no toca. Bueno, pues... Fèiem alguna cosa més d'això? Bueno, crec que Déu-n'hi-do. I si algú diu, no, jo prefereixo fer de runner, doncs igual, inscripcions a trail.cat. Però la cosa està una miqueta complicada, ja ho tenim bastant... Tenim tot saldat o no, Dani? Estem bastant a tope ja, de fet, ja. Algun compromís sí, però en principi... Us toca anar amb Gravel. Bueno, si us fa molta il·lusió, podeu provar d'escriure'ns a sobre rodes i us entrem. Tenim enxufe. Mirarem a veure què podem fer. Es pot provar. Doncs fantàstic. Molt bé. Canviem de secció o què? Va. Sí? Tira-li. La xapa del dia. Doncs bé, teníem el Dani aquí, no només el farem venir aquí a parlar de l'aventura Gravel. Dani fa ja 10 anys, 11. 11 ja, 11 temporades, que se li va ocórrer, es va inventar el Gran Fondo World Tour, i aquest any, 11a edició, ja està en ple moviment. De fet, acaba d'arribar, com dèiem ara, del Gran Fondo World Tour World Championship, que s'ha fet a Almaty, Almaty, Kazakhstan. al Kazakhstan. Digue'ns alguna curiositat d'allà. Què Bé, tal? La cultura ciclista. El Mediacar, per exemple. Hola! Ah, el Mediacar, Com? Buah, nena, el Porsche. Buah. Porsche Taycan elèctric. 380 cavalls. No. Pocs em semblen. Algú molt totxo. Busqueu al meu Instagram hi ha les fotos. Ens va enviar un vídeo i jo encara estic allí. I nosaltres, quan vam anar a Gran Canària el primer any, amb aquell polo que no hi cabíem, els 4 allí. Anem al Polo, anem amb un Kia i això, i dic que aquí al Mediacar són Porsches. Macan, Cayenne... Jo tenia el Taycan a l'esportiu. Va. Molt heavy, no? Oh,
Vaig pagar, a més, com que vaig obrir al davant, Ah, sí? un rato, i tenia 3 carrils per mi. No! Un circuit. Sí. Com un circuit de... Vas poder apretar. 238. No! Però en un moment, no? Sí. 238 i saludant a la policia. El Dani té una relació molt peculiar amb les policies i sobretot amb el Gran Fondo World Tour. I policia No he ha pillat, tingut no he pillat vegades ni res. Ha tingut moltes... Buah. Què et van dir una vegada a Noruega, Dani? Hòstia, això va ser el primer any, llavors anava amb el cotxe i em vaig parar allí a fer com... Pues, bueno, estava el Toni fent fotos i jo vaig parar-me a fer com a avituallament. Arriba un policia, es para allí... This is not the Tour de France. Això no és el Tour de France. I dic... Diu, no pots fer avituallaments, això no és el Tour de França. Dic, això és una carretera oberta. Si et tornem a trincar, et posem a la frontera. Dic, ok, understand. Tranquilo, amigo. Tranquilo, amigo. Aquest any a la Gran Canària, a l'Epic Gran Canària, també van pillar. A l'Epic Gran Que Canària. tu vas saltar del cotxe, no sé per què, el segon dia, que hi havia un avituallament, i nosaltres vam tirar, ens vam fotre com al carril contrari, vam parar en un lloc com per esperar-lo amb ell, i el guàrdia civil, que no, però què haces? Que aquí no se puede, que venga, que no se... Tranquilo, amigo. Sempre fem amics a tot arreu. Sí. Perquè portem el cotxe allí amb les pegatines i el pirulo que porta sempre al Dan. Sí. Ciutat Silvestre. Sí, Que el pirulo es posa a l'aeroport, s'enxufa i no es torna a parar fins que es torna al cotxe. I recorrem Corea sencera amb el pirulo. Amb el pirulo posat. I vas per allí i dius, ui, la gent s'aparta. La gent s'està apartant, però bueno, no. Dius, No, però està bé. No, la veritat és que bé. No, Kazakhstan, molt bé. S'ha de dir que Kazakhstan en 11 anys ha passat de 80 participants a 1.400. Bé. Uala. Això és 1.500 de creixement. Bé. O sigui, en un lloc en el que no sabien el que era una prova cicloturista, tindrà més de 1.000 persones posades allí a tallar el que és la ronda. És com tallar la ronda. És com si fos la ronda de dalt. I la penya amunt i avall. Es talla durant 3 hores i es fa un circuit allí. I diràs, hòstia, però si és la ronda serà un cunyasso. No, té el seu rotllo, perquè no és pla completament, té la seva pujadeta, algunes pujades, baixades, té el seu rotllo. I bé, la veritat és que molt bé. Molt bé. Just això va ser ahir, no abans d'ahir. Dissabte d'aquí, em sembla, va ser. Dissabte. Divendres, dissabte. Això va em sembla que va ser- ser. Bueno, Sí, divendres, dissabte nostre, quan- que ja era Dissabte dissabte d'allà. 15, no sé... dissabte 15 d'agost. No, diumenge 16. Diumenge al matí. 16 d'agost. 16, molt aviat al matí i d'això. Però molt bé, la veritat és que el Gran Fondo, pues, com diu el nom, a fondo. A fondo, gran A fondo. fondo, Gran Fondo està sent un any des del Febrer. desembre. Realment jo ho enganxo des del desembre de l'any passat, que han fet Tailàndia, després vam enganxar amb altres proves, Gran Canària, després Austràlia, Jo sí que t'he va ser- desvoltat. que va ser l'aventura más gran del mundo. Perquè Perquè aquest any, el Dani, quan va anar a Austràlia, Va pillar la just guerra. aquell cap de setmana, el senyor Trump va dir... Tu vas marxar dimecres i el dijous divendres el senyor Trump va apretar el botó. Jo vaig marxar amb Qatar, vaig arribar a Austràlia i el Trump va apretar el botó i vaig rebre un email de Qatar dient que el meu vol de tornada estava suspès, que ja m'avisarien d'aquí 2 o 3 setmanes, o que si volia els diners de tornada. Dic, però jo estic a Melbourne, Austràlia. Dic, jo no visc aquí. Què faig? I llavors vaig agafar els diners de tornada i vaig tornar per Los Angeles i Los Angeles Barcelona. Llavors, vull dir, en 4,5 dies, la volta al Va món. fer la volta al món, literal. I un gran fondo. I un gran fondo. A què? Pues a fondo, gran fondo. I A doncs fondo, això. gran fondo. Per cert, pels que no sigueu nous, no estigueu pillant de què va el Gran Fondo, recupereu l'episodi de la primera temporada Correcte. que parlem amb el Exacte. Dani, que ho explica a fondo, Gran Fondo. A fondo, gran fondo. Totes les característiques de què va, el concepte, bla, bla, bla. al bla. final és cicloturisme, hem integrat el gravel, però bueno, estem tombant molt, aquest any està sent una mica loco, la veritat és que vaig una mica sobrepassat, però sobrepassat per bé, no, ja ho sabeu, vull dir, no Tot sigui allò això. On està el Dani? Pues en algun lloc. Normalment a l'aeroport del Prat. És Sí, l'home perquè que cada té- cop penges la captura, aquest cop quantes vegades has Em estat? sembla que és, no, 143, em sembla. Aquest any? No. en total. En total, sí. Però hi ha una dada més preocupant, que és que el Mati ha estat 47 Sí, vegades. ho vaig veure. No. Ho vaig veure. Escolteu això que acaba de dir, el Mati. Que no, la gran majoria no tenia ni punyetera idea on Jo està el Mati. he estat 47 vegades a l'aeroport del Mati. Això sí que és preocupant. I quasi Bona tarda. 60 a l'aeroport de Frankfurt. Bé. Hola, què I tal? 40 i pico a l'aeroport d'Istanbul. Això, d'entrada. O sigui, tinc l'aplicació aquesta dels aeroports i hi ha alguns aeroports que en sé que és... Altres arribes i és
3 vegades, 2 vegades, 5 vegades, però aquests, on són connexió, però al Mati, per raons laborals anteriors, he estat molt i són 47 vegades. Mare de Déu. Per tant, sí, són mig local. Home, allí taula parada, tu. Allí arribes a l'aeroport i et posen la parada. No, jo el dia que vaig trobar que hi ha 2 o 3 restaurants que tenen Estrella d'Am. Ah, sí. Que gran. Home, jugar fora de casa i jugar a Una cervesa fora de casa. hamburguesa i Estrella d'Am, bueno, puc passar una setmana. I també fan arròs a la comana? Bueno, segur, si els explico. Sí, segur. Sí, com a Corea. Si els Com a la explico. senyora aquella? Com a la senyora de Corea. Si Spanish paella. Spanish paella. O, escolti'm, dic, em dones un ou ferrat, em dones tomàquet i em dones arròs i et faig arròs a la cubana a qualsevol lloc del món, no? Per sobreviure. Perquè, clar. Però bé, no, la veritat és que bé, contents, molt a tope. Ara encara hi ha següent part, anem cap a Sea Other. Tindrem presència a Sea Other, estem preparant bike rides o social rides, presència a Sea Other, vull dir que bé. I bé, novetats 2027. Pues de moment estem en transició, noves destinacions, Indonèsia, per exemple, estem treballant a Indonèsia, cap a la zona de nord, a Bintan. Volem expandir més a apretar amb Sud-amèrica, ara que Venezuela, que el teníem ja, però que s'havia d'això, però des de que se van emportar el Maduro, la cosa està millor. No, ara fora bromes, o sigui, és un bon destí. O sigui, trobar aquests destins a Sud-amèrica, reforçar Austràlia, bueno, al final que sigui realment un tour mundial. Estem contents i no parem. I la gent per seguir les novetats, per saber de quines proves hi ha, on es poden adreçar? granfondoworldtour.com o @granfondoworldtour a xarxes. Socials. Tenim una cosa, jo crec que el més guapo de l'any està per vindre i serà un viatge que estem preparant a Chiang Mai, Tailàndia. 3-4 dies amb un col·laborador d'allà que té villes d'Airbnb, amb piscina, 5-6 persones. La idea és fer 4 o 5 grups de gent de Corea, gent de Kazakhstan, gent dels Estats Units, així una mica random, i fer una trobadeta així. Ciclisme, hi ha el Doi Intanon, que és un port d'aquests de 40 i pico quilòmetres per qui vulgui pujar, però hi ha pla, i després hi ha piscineta, hi ha cervesa, hi ha Muay Thai i hi ha ping-pong show. Ping-pong show. Busqueu. No vull explicar aquí perquè això ho escolten nens, no? Sí. Amb el cotxe amb el papa i la mama. Ping-pong show. Busqueu amb ventana d'incògnito, No busqueu, perquè després a la feina se t'obre i... L'algoritme es torna molt mal Però parit. vull dir que busqueu. Jo no seré jo qui explicarà què és el ping-pong show. Però estiguem molt al tanto perquè aquestes novetats són, a part de divertides, són molt interessants i no hi ha res com tombar pel món i poder-lo tombar en bicicleta. I descobrir diferents destinacions i llocs dalt d'una bici sobre rodes. Correcte. És el que hi ha. Afirmatiu, sí. Doncs vinga, tira-li. Següent? Anem per la següent. Vinga. La cosa nostra. I a la cosa nostra, acabar d'explicar una miqueta com vam fer nosaltres el track de Trailcat de Reis. Sí. Per tercer any? Tercer, quart? Tercer any. Perquè tu vas fer un port... Sí, vas ficar quart. Vas posar quart. Ja he dit que tinc el servei fet papilla. Ja ho pàjara constant. Però em vas fer dubtar a mi tot i vaig començar a comptar i dic... Estic en dèficit d'oxigen i dèficit de lactat permanent des del desembre del 2016. O sigui... Que no et dona la vida, vamos. No. Doncs bé, per tercer any consecutiu ens van proposar fer la nostra aventureta de l'estiu, que ens va inspirar en el seu dia en Ramon amb The Capitals. Nosaltres vam dir, escolta, nosaltres farem la nostra. I aquest any doncs, vam aprofitar, vam anar cap a una zona que desconeixíem, una part la coneixíem, però l'altra... A partir de Santa Coloma, territori Comanche per nosaltres. Sí, totalment. I vam dir, i a part que feia molts anys, que dèiem, hòstia, hem de fer una tarda així tonta, d'anar fins a Igualada, anar al McDonald's i tornar de nit i això. I això havíem estat, per una cosa o per l'altra, no ho havíem pogut fer un dia perquè ens va ploure i aquest per fi ho vam poder fer i quasi sense adonar-nos-en.
Sí. Perquè estàvem allí i va ser com, hòstia, Hola. per fi estem fent Valls Igualada Valls. Sí, sí, sí. Però vam aprofitar-ho i vam adonar una miqueta i vam adoptar, vam fer servir el track de base que volem que us presentarem de cara a l'aventura Gravel de Treglat de Reis i veure si era factible, si es podia fer, no es podia fer, alguns llocs on teníem dubtes de si es podia passar per allà o havíem de buscar alternatives i tal. Doncs això és el que vam fer. Correcte. I bé. Tu vas sortir de Tarragona, Constantí. Jo vaig sortir de Constantí i vaig agafar el track al riu, que inicialment puja per el que és el riu Francolí, per entrar a Valls, i després des de Valls sí que ja vam anar cap a agafar direcció nord, direcció Plaça Santa Maria, la zona de les cabanes de Pedra Seca, que molt xulo, és que maco. Després vam saltar, vam anar a veure a saludar el Mazinger. El Mazinger. Com sempre us ho hem dit i ho he recalcat sempre, fins que no tens una foto en bicicleta al Mazinger, no et dona el carnet ciclista. Tots aquests de Girona que heu fet totes les carreres del món i que us penseu que sou superpros, aficionats. Si no teniu la foto amb el Mazinger, no sou ningú. Correcte. Per tant, si no sabeu on és, truqueu a Sobre Rodes i us hi portem. Però de moment no teniu el carnet. Exacte. Això, primera. Després d'aquí, zona de penitència. Hòstia, és veritat. Com es deia? El coll de les estanalles? No. Coll de les no. No sé, dels punxes. O... Sí, una cosa així. Però, bueno, clar, és que després del Mazinger puges tot Mas del Plata. Ja us ho dejo, s'ha de veure. Sí. Puges Mas del Plata i després de Mas del Plata fas una mica la baixada al barranc i surts pel Mas de la Mel cap a dalt i d'allí comences a pujar cap a Vall Espinosa, però que no hi ha demà, o sigui, no s'acaba mai. Coll de les Agulles. Coll de les Agulles. Coll de les Agulles. Ara hi ha el castell de... De Salmella? No, a dalt hi ha el poble de Salmella a l'esquerra, després a la dreta queda el castell de Saborella. La veritat és que, correcte. La veritat és que és una ruta que, si estàs en forma, que no era el nostre cas, que estem en un estat de forma pèssim, és molt lamentable. Però si estàs en forma, és xula. És molt guapo, que és guai, i el territori estàs allà al mig del nord. Sí, n'hi ha per tots, no és el subidón de la muerte. No, però es fa llarg. Es pot anar fent bé. Es pot anar fent. I bé, la veritat és que... Ara jo vaig pillar una galeta allí, pujant cap allí dalt, que no sabia d'on me venia. Em vaig enxufar un gel i una barreta d'aquestes de Nova Fit. Menys mal que em van revifar una mica. Sí, perquè si no, no haguéssim arribat mai a... no. Vall Espinosa pots repostar aigua, a Pontils tornes per repostar aigua i llavors ja vas a Santa Coloma. Santa Coloma Caral, clàssic. Parada a dinar. Bar Estrella. Bar Estrella és l'opció més bona, hi ha menú del dia molt bé. Deixen entrar les bicicletes dins. Deixen entrar les bicis, tot bé. Hi ha enxufes pels que la voleu fer en elèctrica o per carregar el telèfon. El lavabo correcte. Sí. Però bé, no sé, el de Noi és millor que el de Nois. Sí, no us imagineu. Moltes pintadetes, algunes curioses que s'han de foto, però... Però bueno, menú bé, menú. Si no, hi ha més opcions, eh? Sí, Santa Coloma és un poble relativament gran. I té més d'això, però bueno, vull dir, però allí és un molt bon lloc per recuperar forces. I de veritat és que des d'aquí comença una part que la veritat és que ens ho vam passar bé, perquè no puges molt més, vas acabar de coronar aquell crucer de quatre camins i ja baixes cap a la zona de Sant Martí de Tous, que és una zona de la Noia, un pantà que hi ha allí que super random. Sí, perquè no té presa. La presa és com sorra acumulada. Sí. I, bueno, curiós. Poble Sant Martí de Tous amb el seu pump track. El pump track, és veritat. Que hem de portar aquí el cunyau que ha fet tots els pump tracks de Catalunya. Sí, perquè Alternative Capital Zoo ja vam veure que tots els pobles per on passàvem hi havia pump tracks i va ser com, a veure, qui ha sigut aquí el puto màquina que ha aconseguit que les diputacions paguin els pump tracks, perquè a tots els pump tracks hi havia el cartell de Diputació de Tarragona, de Lleida o del que fos. Que és el mateix que l'any que ve farà una pista de pàdel, eh? Sí. És el mateix punyat, eh? Sí. Sí. Segur. Però saps que vaig veure aquí aparcat a l'hotel, aquí al BNB aquest d'aquí del davant dels Mossos, a Pump Tracks Catalunya. És el fil d'on estirar, eh? Coño, doncs a veure si em fan una Valls. Bueno, perquè en té tothom menys Valls. Tenim una pista de BMX. I quanta gent hi ha que vagi en BMX? Hi havia l'Oliver en el seu dia. És que si vols
pas que igual no serà una en popular opinion, No, sobre digues. el que és el pump track, però el pump track bàsicament van a fumar porros. Sí, però bueno... Bàsicament van els nens a fumar porros. Sí. Perdó, no sé si es pot dir aquí en aquest Sí, podcast. sí, per favor. Però, Per favor. però vull dir, Màniga ampla, bàsicament van a fumar porros i altres coses. Lliure imaginació. Lliure imaginació. Bueno, si Perquè és fessin tou. aquí abans, el Ho dic farien perquè aquí. és tou. Aquí el farien allà del fornar, suposo, al costat de Clar. la pista d'skate. Sí, clar. Que un skatepark també és També. bastant sinònim de fumar porros. Don't Worry Be Happy. Sí. I lo del Calistènia. de la calistènia. No, hi ha penya que estan forts, Ves-hi tu. Sí, sí. No hi ha penya que està allí molt forta perquè Que- es baixa un pack de cerveses i No. un paquet de tabaco. Que vosaltres creieu que té relació que el parc de Calistènia de Valls estigui al costat de la comissaria dels Mossos d'Esquadra o és casualitat? En aquest sentit, han sigut sigut una mica hàbils. hàbils. Sí, perquè el pump track de Sant Martí de Tous, on estava? Allí tirat a la mà de Déu. Allà fora del poble, També t'he de dir que a Matadepera no hi ha pump tracks ni calistènia, Sí, a Calistènia sí, perquè Calistènia... També el cunyat de la El cunyat de calistènia. la Calistènia també ve a No, pillar, no, a no, pillar vaig pasta. estar fa poc perquè hi passa la de Runners Ai, per no. Matadepera i a Matadepera no hi ha pump track. Res, Ni calistènia. A veure, és el poble amb renta per càpita més alta de Catalunya. Bueno, ja. Clar. Allí sí, uns xalets, però que flipes. No hi ha pump track. Clar. Hi ha pàdel. M'estàs dient alguna cosa de l'estatus social dels pump tracks i de la calistènia? No. Afirmatiu sí. Presumptament. Presumptament. A veure, senyor fiscal, tot això que s'està dient en aquest podcast s'ha dit i es dirà és presumptament tot. Vale. No, és, No afirmem res. Tot presumptament. Veus, tanquem perquè he dit que hi ha una unpopular opinion. Tanquem el disclaimer. Tanquem. Tot el que es diu, es dirà i s'ha dit és presumptament. Menys lo de tot el hate que li han caigut als runners, això no és presumptament. No, ja sí, però el dels runners, tio, se'ns està complicant el tema, Explica. Explica. Estem ja a la d'això que toca? Sí, l'Alternative Capital. Ah, no, bueno, espera. Alternative Capital, doncs, bueno, Igualada, que allí vam sopar i jo allí vaig arrencar a fondo. No. Exacte. Està és que no, tio. Li hem de trobar una companyia, no sé si dir-ho d'una manera o d'altra, li hem de buscar una companyia, Dani, que està molt tens. Pagar o sense pagar? De moment, si pot ser sense pagar, millor. Presumptament. Perquè, sí. Perquè, a veure, el Dani i jo ja anàvem rebollits i ens quedava un rato després d'Igualada. Entorradíssims. Però que el susodicho, jo vas fer que 60, què et tocava fer? 70, 60 quilòmetres després? Quants en portàvem a Igualada? 90? No tants. És que ara no ho tinc al cap, però quedaven uns 70. Sí, em quedaven uns 70, una cosa així. O sigui, jo devia portar... Tu vas acabar amb 140. Jo portava 70 llargs, em sembla, i van sortir menys de 70, em sembla. Si van ser Clar, menys de 3 hores. havia de pujar coses. Tampoc tant. Dani, que tampoc O sigui, tant. Bo, vaya subidons. No, Joder. però estem parlant de que jo no vaig anar pel track. Jo vaig anar per la carretera. Jo no, Sí. però hi ha una part de pujada que s'ha de fer igual, o sigui, de la rotonda de la llacuna i d'això. A dalt, a més jo recordava, dic, vale, sí, hi havia una pujada i llavors baixava. No. Vaig pujar, vaig baixar i dic, Ah, ja està. No. I en sec, pip, apareix el climber al GPS i dic, hòstia, Era aquí. era aquí. Era aquesta la pujada. I allí va ser un moment de... pues igual m'he flipat una mica pel que venia de darrere, saps? Bueno, no li va servir de prou No. perquè va fer aquests... És que després al vespre ens vam Sí, perquè, tenir que- clar, perquè com que jo sóc el petit, és com si fossin els meus pares adoptius. Ens va haver d'enviar un missatge quan era a Clar, casa. em van dir, quan arribis envia un Quan arribis missatge. a casa envia missatge. Clar, No, diu m'ho he cascat a 30 quilòmetres de 27. Bueno, que és igual. També s'ha de dir que... Bueno, i a més vaig fer volta per arrodonir els 140. Hi ha un podcast sencer sobre la gent que arrodoneix. No, Hi ha vaig un arribar... podcast sencer. Buah. Hi ha un podcast Vaig sencer. Una temporada, quasi. Vaig arribar al Pont d'Armentera. I dic, si vaig pel pla, per la carretera del pla, a part de que la carretera del pla és una puta merda... Bueno, és recta i fa baixada. Sí, passen molts cotxes, també.
A les 11 de la Que nit... per cert, he de tornar a la llum, que tinc la teva Sí, llum. molt bé. És veritat. A les 11 de la nit no crec que passis en gaires cotxes, Roger. Ja, no ho sé. Però llavors vaig mirar amb el Google Maps i dic, conyo, Els que van a Mas del Plat Clar, és que aquest és el Però és problema. que a buscar presumptament. Presumptament. I llavors vaig dir, conyo, si faig el tomb per Santes Creus, Sí, claro. dic, aquí sí que faig el 140. Sí, I clar. vaig fer el... Molt bé. Per carretera o és per que a agafar més- camí després? No, per carretera. A més, s'estava de puta mare perquè ja era de nit, Sí. vaig baixar de Carol de nit. Clar, Tio, és- baixar de Carol de nit és la polla. O sigui, mola Estàs molt. dient moltes paraulotes, eh? Bueno, Però perquè mola. és que, És que mola molt. Mola bastant. És que pedalar de nit jo ho recomano. És molt guai, sí. És guai. Mira, després la pregunta del dia. Jo ho vaig fer el dia que vaig anar a fer el reconeixement de la part de... Vas fer també, no? D'això, quan vaig arribar a Santes Creus se m'havia fet de nit i portava llum, però jo ho vaig fer així perquè és que no fa molta calor. Sí. I clar, et xupes una hora final, súper. Home, el Dani i jo vam tenir un moment romàntic també pujant cap a Santa Margarida de Montbui. El sunset allí... És veritat, I el dius, moment hòstia, sunset, aquest moment, això, sí. tio, bro, fer així... Bueno, jo de fet, el dia que vaig anar a fer el reconeixement d'això, et vaig enviar la foto amb la Sí, posta de sí, sol, sí. una posta de sol brutal. Criminal. Qué bonito es este deporte, Pedro. Que bé, que és este deporte. Però sí, després d'aquest moment àlgic per part del Dani i meva, va venir... La misèria. La misèria. La misèria, Ens van fotre per suposat. a la riera de... Hòstia, la Riera de Carme. Sí, perquè després de Santa Maria de Montbui entres en una zona, vas fins a la Riera de Carme, que és una zona xula, Sí. Alexanderó, hi ha Santa Cecília, que és on vam parar a dormir. Però espera't. Ah. Que això ho hem de fer un parèntesi aquí. Sí. Pels de l'aventura Gravel del Trailcat. Tapeu-vos En les el orelles. cas hipotètic que arribeu allí de nit, Dormiu. o dormiu abans o a fondo fins al final. Perquè si us agafa el canguelo allà al mig, Hòstia, sí. perquè clar, allò hi ha de tot. Bueno, de tot, vull dir, que és una riera, que hi ha tot de canyes i hi ha algun moment que has de baixar de la bicicleta perquè hi ha alguna pedra o el que sigui. Sí, allí... En aquell moment us poden aparèixer nanitos. Perfecte, bé. Clar, si portareu 100 quilòmetres i anireu una miqueta arreglats perquè haureu fet una pujadeta guapa abans d'arribar aquí, Sí. o amb totes, o dormiu abans d'entrar al bosc. Perquè si no, us agafarà el llop. Us pot agafar el llop. Exacte, correcte. No, però la veritat és que molt bé. Santa Cecília, hi ha font, hi ha això, i però pas que és veritat que el tram que ve després, vaya subidón, eh? Sí, nosaltres vam fer bé, vam arribar aquí a Santa Cecília, es deia? Santa Cecília, sí, sí. Vam dormir allí, vam fer un vivac molt ben parit. Molt ben Sí, parit. jo he vist el vídeo. Molt ben parit. Ens havíem emportat un entrepanet d'Igualada per poder menjar alguna coseta allà. Hi havia aigua, ens vam poder fer una mica de checo i tal. Sí, sí. Hi havia cobertura, a ratos fallava una miqueta, però hi havia cobertura, per tant vam poder dir a casa que estàvem vius, el Roger ens va poder comunicar que estava a casa, Sí. i l'endemà al matí, doncs igual, ens vam poder rentar la cara, i vam arrencar, fins a... Surts de la zona de la Serra de l'Urpinell, que és una zona bastant desconeguda, i vam anar fins a la Llacuna. Llavors, a la Llacuna, per esmorzar Allí professional. ho volíem tot. Tot. Buah, ens va fotre un bon esmorzar, això sí. Molt bé. Uns callos que no fallin. I el Dani va fotre una entrepada de llangonissa del poble, Llonganissa al poble, que encara està plorant esparracada ara. aquí, que, buah. Bé, molt bé. Vam poder esmorzar bé, vam agafar forces suficients per tirar i llavors menjar-nos el marrón del dia, l'alt de la llacuna, fins que vam arribar... Clar, és que la zona, després de la Llacuna fins a Montagut, passes tota aquesta zona d'urbanitzacions. Una es diu La Ponderosa. Aquí t'ho deixo, tu mateix. Sí, i la Ponderosa és una empresa que es dedica als àrids i a les pedres. I tenen una urbanització allí i una mica random, la veritat és una mica random, carrers així... Sense asfaltar, sense evidentment. asfaltar. Bueno, una cosa bastant alternativa. Gravel. És una urbanització gravel. Urbanització de gravel. A Formigosa es troba Però una allí, a la font. Ponderosa, val a dir que vam trobar un senyor molt amable. Menys mal, eh? Bueno, el Dani estàvem per allí, no sé què, s'ha de tallar l'aigua, i el Dani va dir, aigua? Aigua, perdó. Hola, sentit aigua? Seguim la manguera, dic, per favor. Dic, Que si quiero, que si tengo. Sí. Tic, ens podeu donar una mica d'aigua? Home, si voleu aigua fresca. Home, seria abusar. Diu, home, no, aigua no. Tato pagao. Està tot pagat. I ens va posar... Però vam ser rucs, que no vam demanar els 2 bidons plens d'aigua. Exacte. Que vam dir, no. Perquè anàvem una mica endavant que hi havia font, però no estava... Clar, ens pensàvem que al cap de no res teníem una font. No, i hi havia pujadeta
Sí. Bé, es podia... No molt dura, però s'havia de Però, pedalar. clar, Vau arribar a Montagut? Vam arribar a Montagut. Sí. No, clar, ja eren... Ah, sí, que no... L'altre dia quan hi vaig arribar em va venir el cap al vídeo, que vas anar pel costat de l'ermita i vas dir, Fins bueno, aquí. ja, fins aquí. Vaig estar a punt de gravar-te per davant i enviar-te del palte per si el vols posar al vídeo, saps? El tros que et faltava de la porta. Clar, allí ja era migdia, que hi ha una xitxa guapa. Sort vam tenir que aquests dies corria una mica d'aire. Miqueta, és veritat. Vam estar molt de sort en aquest sentit, que no vam acabar de morir, però fins que no vam trobar la font va costar, I en aquell moment em vaig trobar, ja anava apurat, veia parlat amb la Cristina per telèfon, i estava ahí. No, perquè estava ella al Reus Deportiu. Què és això de poder venir al migdia al Reus Deportiu, a la piscina? Està puta. Dic, deixa'm de parlar de Reus Deportiu i de la punyetera piscina amb la que estava patint jo. I em vaig trobar el Dani allí, al costat de l'ombra d'una font que sortia una aigua freda, Roger. Freda. Com es deia la font? No sé com es diu la font, però està al costat del llac de Formigosa, que deu ser la mateixa zona, evidentment, clar, i deu ser... Però... La millor font del món. Increïble. Us ho auguro, Increïble. Va ser un oasi enmig del drama. I a partir d'aquí doncs, ja va ser més senzill tot plegat. La baixadeta que ens van marcar per carretera de la Montagut fins a baix. Mola, Va baixar per la torreta? Sí. Gires Montagut, gires i quan passes per el que seria per baixar la pista cap a les Pobles, fas la rampeta i a partir d'allí 0 pedalades fins a les Pobles. 0. Buah. I les Pobles perquè tens una mica de Sí, repetxo per però arribar, però... 0 pedalades fins a les Pobles. Però aquella baixada és de flow i... Buah. Sí. Moment èpic del dia. Sí. Top, molt top. Molt recomanable, 1000%. Vam acabar arribant a Santes Creus, Sí, Santes Creus. paradeta al Bar Esport. Hombre, Bar Esport. A fer alguna ràpid. Sí. Gerra de cervesa, Gerra de de xampú cervesa, per descomptat. Bocadillo, gelat... I cafetó. I Un completo? Sí. Cafè i cigarro. No vam... No. Que allí no vaig soltar, No vaig soltar l'astre. Va haver balissa? No hi ha CP, No va haver CP allí. No va fer... I vaig plantar la bandera. CP, cagarro point. I llavors vam tenir el nostre moment divertit, Dani? Hòstia, els putos frenos de RAM. Sí. Un altre patrocinador que no ho tindreu. Vaig veure el vídeo. Vaya puta merda. Que la té el Rubén ara a la botiga, dic, fes el que et sembli, dic. Que freni i no faci soroll. Dic, Bueno, que no faci soroll, de frenar és igual. que freni lo just, és igual, però que no emprenyi, que no rossi, vaya Uau, puto però és que va ser... Però així, Ho vam intentar tot. Obrir els pistons... No, clar, Roger. No, tot mal. Tot mal. Sí, i vam estar rato, Hòstia. Va costar arribar a Valls. Hòstia. Des de que vau enviar creu a Santes Creus fins que vau arribar a baix vaig pensar, dic, però què han fet aquests dos? Pots intentar fer de mecànics. Allí fent de mecànics amb el... Vam arribar al punt de dir, bueno, Dani, traiem les pastilles. Traiem pastilles de freno i llavors semblava que arrossava al darrere. I no era la del darrere, que el Dani instintivament havia apretat el freno sense voler i tenia els pistons enganxats al freno, al disc de fre. Sort que ho vam parar a temps i va ser molt poca cosa, Menos mal. però ja vam dir, és que no pot ser. Això ho sap el Rubén. Ja ho trobo, ja ho veurà tot el show, ja ho veurà. Ai, sí. I després, doncs, vam seguir fins a Puigpelat, no? Sí, Puigpelat. Puigpelat, jo vaig ser bons tirar. Clar, llavors vam tenir un moment molt divertit, perquè jo dia, hem d'anar per aquí, i el Dani, no, per allà, d'allò aquells moments que el cervell ja no fa xispa. Ja no cervelleja. No cervelleja. I totes les qüestions lògiques, doncs... No, però per aquí no, però no, jo abans això no sé què. Semblant tot molt tot. Igual. Total, que ens vam despedir allí mateix, jo cap a casa, en Dani cap a Constantí, i l'aventura del nostre estiu 2026, la Alternative Capitals tercera edició, completada, vídeo a YouTube, al meu canal, subscriviu-vos... subscripcions... Bé, molt xula. Ens ho vam passar molt bé, la veritat és que vam pillar, com sempre, però hi tornaríem. Home, i tant. Sí. I l'any que ve més i millor. Sí. Però el regal que us fem nosaltres d'aquesta Alternative Capitals és The Adventure Gravel by Trail Cat de Reis. De fet, aquest any és el track. Sí.
I si us voleu informar del track i voleu tenir més idea de cara a tenir més idea, saber de què anirà aquest nou esdeveniment Gravel, doncs no hi ha millor exemple, a part de les tonteries que diguem i els riures i els hates que acaben per dir mig. Home, i tant. Doncs El vídeo teniu... us podreu fer una idea bastant clara de què veureu i què us trobareu, però no hi ha res com viure en primera persona. Correcte. I, bueno, per anar tancant, expliquem una mica... Sí. Què ens està passant? Què ha passat? Què ens està passant? Què ha passat? Bueno, ara que estàvem parlant d'Alternative Capitals, dic que aquest any jo he cobrit The Capitals. Ah, sí, és veritat. He estat allí fent cobertura a The Capitals. L'original, la veritat. I l'Alternative fer les dos. I les dos. O sigui, Sí. aquest any he fet doblete. Què? Allí té els cartells dels imants. Sí, és veritat. Ens he de tornar al Ramon. Em va dir, d'això. Els vindrà a buscar. Sí, que- exacte. Que tenim un podcast també amb ell. Ah, clar, i que pugi. Clar, no, Que pugi, anem amb bici. Va dir que venia. Ah, doncs ja està. Sí, Perfecte. Diu, jo vinc. Perfecte, Vinga. super. Doncs això, vaig estar cobrint The Capitals. Els primers. Sí, jo anava amb els primers perquè després havíem d'anar a treballar a Andorra i la veritat és que aquesta penya va molt ràpida. O sigui, jo anava amb el cotxe i em costava seguir-los, No, jo vaig veure el primer dia vaig dir, mira on estaven i ja estaven arribant a Coll de Palo, i havien passat Coll de Palo. Dic, a veure. Mira, la cosa és, A veure. van sortir de Barcelona, CP1 Tarragona, CP2 Lleida passant per Prades, que dius, pa què? Però bueno, doncs això, CP3 Bagà, CP4 Girona, CP5 a Barcelona. Jo vaig sortir a les 5 del matí de Barcelona i fent tota la volta a Catalunya vaig dormir a Gósol. Bona tarda. Hola, què tal? Però bueno. Va estar molt guai. Vaya té l'Espartac Peran, Rotllo Espartac parant, xaval. Sí, la selva és el del Grasset, el programa que Sí, fa les connexions, sí. la selva, Sí, doncs sí, sí. vaya ruta. Sí, semblant. I Xinxó. això. I jo estic intentant convèncer aquí perquè es faci de Capitals. Per què m'estàs mirant a mi? Perquè el Dani m'engegarà la merda. No, jo la faig si em puc petar a Bagà. Coll de Pal. No. Coll de pal. Bueno, no, Coll de pal no és el puc pitjor, Puc petar el que vulgui. Coll de pal no és el pitjor, I Prades. No, et diré que Prades, comparat amb tota la resta, Prades és lo fàcil. és lo fàcil. Pues seguirem fent d'Alternative Capitals. Seguríssim. Bueno, el primer m'has de convèncer a mi i Sí. segon has de convèncer la Laura. Sí. Si la faig, la farem la Laura. La Laura Figueres, que la vam tenir aquí, Vale. vam parlar. Tinc una conversa pendent amb la Laura, doncs. Doncs, Perquè convenci la Laura, tu no podràs dir que no, perquè llavors la Laura te ladrarà tu i ja no podràs dir que no. bueno, hi ha moltes variants. Jo ja els aviso que no la faré ni de conya. Bueno, Em vens a fer de cotxe assistència? Sí. Sí. el pot portar el cotxe i te fa les Perfecte, fotos. perfecte. Sí, Estupendo. això sí, cap problema. Doncs no, res. I després de The Capitals, teníem una feina a Andorra. Andorra, Campus Marc Bernaus, Campus Marc Bernaus, molt bon. que Marc Bernaus té un podcast també, perquè Marc també va amb Bernaus bici. té un podcast bici, i li heu de fer no. un podcast perquè us partireu la caixa amb el Marc Bernaus. No, és partireu super. la- Va ser una d'aquestes... Dius, hòstia, d'aquelles persones que ha molat de conèixer, saps? Molt bona gent. Vam estar encantadíssims. Va ser un plaer treballar per ell. Correcte. I a més va en bicicleta, o sigui, tenim Afirmatiu. pendent d'anar en bicicleta amb ell, i a més, doncs, el podem... Si tot va bé, l'entrevistarem un dia aquí, Sí. Clar que sí. i ens fotrem uns riures que flipes. Ui, tant. I en conseqüència d'això, amb tot aquest tinglado, al senyor Dani no se li va córrer més res més. hòstia, el Balancen. Claro. No sabia per on anava. Balancen. Que ens va liar el Dani. Bueno, pues farem un... Perquè anem muntant algunes social runs per aquí amb el tri.cat. Muntarem un social run Balancen a Andorra. I mira, els dos tontos muy tontos, el Roger de l'Òscar, van dir, pues va. No hay huevos. Aguanta'm el cubata. Pues ala. Pues ja vam, tu. Ja vam, Bueno, van fer un caco de 5 quilometrets. Bueno, bé. Bé. Fer 3 anys que no feia un pas seguit 200 metres corrent, Ni per agafar un autobús. Però bé, va estar bé. Sí. Però és que el problema no va ser aquest. És que al és cap de 2 dies, què va passar? No, que collons, cap de 2 dies, l'endemà. Ah, l'endemà ja era. És que portàvem molts dies fora de casa, sense bici. moure'ns, Jo començava a estar una mica saturat ja. Tots, jo també. I vam dir, escolta'm, demà... Què teníem? L'endemà teníem campus al matí I fins i l'endemà... a la tarda ens havíem de quedar fins dijous Sí. i el dimecres a la tarda vam dir anem a córrer?
I vam anar a Caco, córrer. i vam anar cap allà, d'Angoles. Van anar ells, jo no vaig. Sí, a mi no se'm va ni a córrer, anar a córrer el següent dia. Va dir, no, feu, Feu, ja us aclarireu. I vam anar a córrer. I ens vam fer uns cacos. Aquest Què vam dia fer? Sèries de 3, 4, 5, Vam 5, fer- 4, 3 minuts corrent, no? Sí, vam fer 2 de 5. Piràmide progressiva. Sí. Bueno, una piràmide. Fes-ho tu. Saturnino Pérez. Saturnino Pérez, Pas mal, Va estar... Pas mal, va estar xulo. Sí, i no vaig... L'endemà encara es podia Estava caminar. bé, sí. Bueno, jo em pensava que estava millor, però quan em vaig aixecar del llit va ser més dramàtic. Però bueno, ja van posar dos pedretes dins del Sí. pot. Totalment innecessari. Jo no he tornat a córrer més des del dia d'Angoles. No, perdó, sí, vaig córrer un dia més. Aquí que vaig anar a fer la volta amb els mulets, a fer uns cacos, Molt bé. però tu sí que has corregut més. Jo he fet 3 dies més. Un dia a Cambrils, que vaig fer uns cacos de 2. Suerte. I llavors vaig fer un altre dia a Cambrils que vaig fer 2 i mig. 5 minuts caminant i 2 i mig més. Estem parlant d'Usky Runner? Busqui runner, tio. S'acaba el món, però... Pues estem parlant que el mes d'agost has fet més quilòmetres corrent que en bici? Perquè en bici són 0 unitats de quilòmetre, no? Doncs s'ha de dir que... I a més, l'altre dia vaig fer 5 quilòmetres non-stop. Vaig fer un 5K. Què? Ara t'has flipat, 5K, Ara ja em poden... Les marques de running ja em poden fitxar, Usky Teamer Runner... Què? No, que la penya m'està demanant ja que faci social runs. Veus? No. Vale, doncs el Dani i jo contraprogramarem social rights. Sí, Quan tu ho facis el mateix dia, exacte, el mateix dia contraprogramarem. contraprogramarem un social ride. Per què vull anar amics si tinc aquests enemics? No sabeu? No, ells no ho saben. Sí que ho saben, sí. Sí que ho saben. Sí que ho saben, Però és sí. que aquests dies he estat al pueblo, a Cases Altes, al poble del meu pare, i els meus 2 col·legues m'han... Lo pitjor. M'han tirat merda i hate a sobre. Clar, Però quins hòstia, ara que col·legues? fas aquestes receptes a Instagram, per què no ens fas un arròs? Ah, no nosaltres, els teus col·legues Els del col·legues del pueblo, Vale, no vale, vegis. Encara menjo merda de l'arròs. Putos valencians de merda, dels collons. Oh, vinga. Vinga. Això és arròs... Ja no podem xafar València. No cal. Innecessari. Arròs amb coses... Països catalans, tio. Arròs amb coses, m'agradaria. L'altre dia que cuini son pare. Bueno, que estic una miqueta... Jo vull que un dia Euskiting em faci una paella d'aquelles que fa Top Rhymes. Faig arròs. No, paella... Ja no ho dic a paella. Sí, ja no ho dic paella, dic arròs. Vale, doncs un arròs d'aquells allí Top Rhymes, allò de Runavari, allò que hi fiques a no, però sobre, trobo. que és el que està més bo. Ahí. El que està més bo. Saps què és el millor? Què va millor encara que l'arròs per fer replegar el que tens a la nevera? Fideus? Cuscús. Cuscús. ¿Cómo? De locos. A més, superràpid. Fer un cuscús avui per dinar i es faré la recepta. Tremendo. Bueno, Usky Chef, Usky Runner, Sí. la cosa està diversificada. Hem de trucar a Sí. Marc Cartes, no, Marc Cartes és l'actor, l'altre, el Marc Ribas. M'arribes. Sí, perquè si em portes aquell del pim-pam, li foto un ganxo que el tiro a terra. Ai, doncs a mi em cau bé la Què nau. no, tio? En sèrio? Un programa que pots fer en 3 minuts per què ha de durar 25? Per no dir res. Bueno, també té un programa la Juliana Canet. Diari. Diari. No la teniu de convidada, no? I la Dulceida, també li han donat un programa a la Dulceida, també li han donat un programa... Sí, si comenci a una la llista, no la Sí, el tanco. Pablo Motos ha escrit un llibre, vull dir, si vols comencem a faltar. Vull dir, això, vull dir, Però és que no m'agrada l'Arnau, el pim-pam, aquell no m'agrada. Crec que veient el panorama, que l'Arnau París faci un programa de 25 minuts, no em sembla tan greu. Però bueno, No m'agrada. que això, que Usky Team s'ha passat al running, ara farem... I l'únic que espero és que em truquin de Masterchef, perquè lo de la bicicleta ho he deixat ja, no ho volia dir, però avui públicament... Vendo Gravel, Sí, buen precio, sí surt siempre en bé. garaje. link de Wallapop? Aquí sota. No, però ara mateix estic una mica falto, em falten objectius. I llavors va que el Roger, que ahir, així, a lo tonto, diu, és que no tinc res a fer. I qui no, espera, Mira, calla. I m'assalta, diu, és que clar, el qui no té feina el gat pentina. I I com que no se'n tinc- va anar a Vilafranca. I com que no tinc gat, doncs vaig en bici. 120 quilòmetres així. És que saps un dia random, Sí, un dilluns. Dilluns. I avui al matí, a les 7 del matí, he sortit amb el Japi Salva. Ojo, campió del món d'hoquei patins. Entre moltes altres coses. Entre moltes... I una màquina. Evidentment. Evidentment. Un gran. Sí, un gran de grande, l'esport un grande, català un grande. i millor persona. Sí, és un puto màquina. I em va dir ahir a la nit, sortim amb BTT demà? Diu, però hem de quedar a les 7 del matí. Tema Javi Guay, Javi La... Dic, cap problema. Clar. No sortiria mai a les 7 del matí en bici, Ai, Ni que em truqués el Jepi, Bueno, clar, però és que hem quedat a les 7 del matí Figuerola. I he hagut de sortir a quarts de 7 de casa.
Ja he vist una cosa molt fosca. Patapalo guapo, Dani, ens hem de buscar amics diferents. O un becari nou. No, tio. Ja. Perquè ja No, tio. No canvieu, tio. Jo el loio. Et donarem de baixa. No, tio, no em donem de baja, per favor. Donem de baja, tio. No, tio. Bueno, doncs això, total, que dimarts a les 10 del matí portava 8 hores i mitja de bici aquella setmana. O sigui, aquest any a l'Strava vas per molt endavant del que havies programat. Sí, havia programat 260 hores, sense comptar les d'e-bike, vaig 85 hores per davant del meu gol. No està mal. Ai, Déu meu. Bueno. Aquest any et sortiran totes les copes del món, Buah, però és que aquesta és l'altra. Anant a Vilafranca em vaig patar un com. Molt bé, tot en ordre. Quan el Dani diu, molt bé, tot en ordre, la cosa s'està complicant molt. Igual no era tan mala idea, no fer-se runner? No, perquè almenys no fas no tanta estona. Ja. Bueno, també s'ha de dir que aquesta setmana estic de vacances i això feia molts mesos que no passava i, bueno, doncs s'ha d'aprofitar. Bueno, doncs deixarem que faci quilòmetres i... Ja està. No passa res. Ara, quan acabem el podcast, anem aquí dalt, a Masmolets, a fer uns runnings. Ara ho has faltat al camí, Ja m'ho has dit. És de gravel, tio. Jo no vinc següent. No, vull dir... Estem parlant de que et dones de baja? Em dono de baja. Escolta, un dia us explicarem això. Se'ns està anant de mare. Bueno, sabeu on anirem ara d'aquí fa no res, Quan tanquem el xiringuito? Sí. On anirem? Jani Kebab? Jani Kebab. A la nostra oficina. Això és l'estudi? Anirem a fer barritas de proteína. Si no entiendes de barritas de proteína, por favor, no hable. És proteïna, tio, un kebab. Lo del Roger, solo kebab mixto, solo carne. Clar, tio. A mi m'agrada una mica més de verd. Pues bueno, ja m'has vendit a tothom, ja m'ha arreglat tot. Clar, hòstia. Ara bé, tu, Tani, no sé si ho saps, això, que l'Òscar cada dia explica un acudit. Sí. Per acabar l'episodi. Molt bé. Sí, no? Sí. De l'Eugeni. No. Però és que mira, és que avui ni el busco. Ni el busco. Uf. No. Ara el tiro. A veure, és molt dolent, Va, dispara. Diu... Perdoni. Diu, té pa d'ahir? Diu, sí. Diu, pues fota't, no m'haguessi fet tant. Una salutació al meu amic Ramon, que aquest és seu. En tenia un altre, però no es pot dir. Aquí ja s'ho explicaré després. No es pot dir. Bueno. Ja us ho explico després. Ai, senyor. Bueno, els que heu arribat aquí al final del programa, sabeu que ens agrada moltíssim que ens deixeu comentaris, ja ho sabeu. Comentaris, si voleu optar a... Premis, samarretes per HG, No, això, aquesta setmana només anem de... Aquesta setmana només d'això? Vale, em sembla bé. Dosificarem els regals. Hem de dosificar. Vale. Si vols podem fer una crema i una samarreta... No, avui el Six Pro. Avui només Six Pro. Sí, perquè el necessitareu per Alternative Capitals. Bueno, per l'aventura Gravel by Trailcat de Reis. Sí. Doncs això, ens deixeu comentari i si a més poseu... Quin emoticon? Quin emoticon? Dani, digues un emoticono, de tots els que hi ha. Pensant en el programa d'avui. Ping-pong show. Una raqueta de ping-pong, molt bona, m'encanta. Sí. Raqueta de ping-pong. Sí. O de tennis, o de... el que trobeu. Una de tenis taula, em sembla. Sí. Doncs, per tant, fantàstic, m'encanta. Bé. Per favor. Doncs ja tornem a estar aquí, Roger. Sí. Una temporada més. Moltes gràcies, Dani, per haver-nos acompanyat avui. Un plaer, ja ho sabeu. I bueno, amics, com diem sempre, fins al proper episodi i puta Espanya!